de roba amb gent i prou sort, com em sorgeix serra cel, per no poder navegar mai més. Cada estant i olor de sal dins la barca com a capità de terra endins, mariner de terra endins. Cada instant i l'olor de sal dins la barca com a capità. Molt bona nit, David. Què tal? I molt bona nit, Carlos, Fèlix i José Luis. Bona nit. Molt bona nit. Mariners de Terrassa? Mariners de Terrassa. Som mariners de Terrassa? I tant que sí. O sigui, els terrassencs fa anys hi havia una part del port de Barcelona que feien servir per poder transportar mercaderies. Ostres! Hi havia uns vaixells que els terrassencs feien servir per aquesta tasca. Llavors els terrassencs són també mariners, no? Això és una història que potser no coneix tothom, No. però hi havia moltes teles i coses que es transportaven via marítima i hi havia una part del port de Barcelona Que era de terrassencs. podríem dir. Sí, sí. Llavors tenim això també. Molt bé. Sí. I això és un espectacle que, com hem Sí. dit, fareu el 10 de maig. Aquest espectacle és de poesia amb música. Sí, bueno, aquest espectacle, primer de tot, és il·lusionant i també un repte. I és un espectacle doncs, que a mi m'omple molt de tot, perquè parteix de la base dels meus poemes i uns valents com els amics de Sonírica doncs, han musicalitzat. Perquè d'on surten aquests poemes? De la meva antologia poètica. Jo tinc 5 llibres de poesia en català i ja fa uns anys els vaig arreplegar amb una antologia poètica 1, i jo sí que he anat fent alguns petits recitals i ells també van musicalitzar alguns d'aquests poemes fent alguna cosa i tal, però al Carlos i a Sonírica se'ls hi va ocórrer que aquestes lletres potser eren prou interessants com per poder musicalitzar-les, i d'aquí va sortir una mica la idea de fer un espectacle aproximadament d'1 hora i mitja o així. Ara parlaves de la teva antologia poètica 1, abans fora de micros també ens has dit que s'està preparant la 2, la tens està a punt de sortir del forn? No, encara queda. O sigui, jo tinc més poemes escrits en català, també alguns escrits en castellà, i de fet sortirà abans, l'any vinent, un poemari en castellà que no pas l'antologia poètica 2. Encara faltaran anys perquè surti. Hi ha la intenció. Molt bé. Curiositat per això del moment exacte en el que arriba aquesta proposta de musicar els teus versos. El moment exacte en el qui proposa què? Bueno, són més aviat ells, el Sonírica. Aquí el Carlos podria una mica explicar. Doncs realment va ser quan ens va deixar l'antologia poètica i vaig estar mirant els seus versos i vaig dir, ostres, tenen fusta per poder posar-li aquí una música que sigui interessant. I sobretot perquè té molts que parlen de Terrassa, parlen també de l'amor, no? Hi ha coses molt arquetípiques, però com que ho barreja amb paratges de la ciutat i també amb moments històrics, no? Perquè parla dels obrers, tot això que deia ell del port de Barcelona, que tenien pailabots i tal. I aleshores vaig dir, doncs podríem fer de cara també precisament pensant en la fira, no? Ja que es potencia aquesta idea de la fira modernista, doncs podríem fer d'aquí, i sobretot per això, no? Per el tema de la ciutat, no? De donar-li un impuls a través de la seva poesia i la música. I dius que t'ho proposen ells, a Sonírica, però tu has plantejat en algun moment el fet de musicar els teus versos o proposar-li a algú? En principi no. Cert és que quan jo escric la intenció merament
no sortia més enllà de potser, doncs, això, algun recital, alguna participació, però mai m'havia plantejat el fet de que alguna persona o algun grupet pogués musicalitzar aquests poemes. I tu vas rebre, suposo que amb orgull. Jo encara estic Sí, Que guai. al·lucinant, perquè imagina't, no? O sigui, tens una antologia i uns músics s'interessen, els agrada les lletres i dediquen hores de composició, temps. Doncs això De fer il·lusió. la veritat és que sí. Ara deies que l'antologia poètica 2 tardaran a arribar, que tens coses preparades però que encara necessites més. Com ens hem d'imaginar el David Millan compositor? És a dir, amb quina freqüència composes, quan Les lletres, composes... Sí, els poemes. Quan et poses tu davant d'un full en blanc, anem-nos a imaginar, i comences a crear? El meu és continu i jo de fet vaig crear un grup de WhatsApp amb una gent que després els vaig fer fora per poder tindre l'espai i de vegades em surten idees o a la feina i sempre estic allà amb l'àudio. És com molt fluid. O sigui, jo el fet d'escriure... Amb àudio, No ho deixes per escrit? Bueno, perquè de vegades són idees super ràpides i l'àudio em permet fer-ho... De vegades hi ha frases que són més llargues i a l'hora d'escriure's se pot esvair alguna cosa i ho faig amb I quan se t'esvaeix això, què? Ho passes malament? Bueno, això era una idea brutal. Algun cop m'ha passat, però això ara ho soluciona amb l'àudio. O sigui, ho dic ràpid i... I pel que dius és la inspiració divina que cau del cel. És molt innat. O sigui, no et poses allò que també ho parlem molts cops amb artistes, tampoc et forces, no? Els dimarts de 7 a 8 he d'estar composant. No, jo tot el que faig creatiu artístic és molt fluid. La pintura, la fotografia, és tot molt, molt fluid. O sigui, no hi ha un esforç. Sí que potser de tot el que faig, que toco una mica al baix, és el que més esforç m'ha suposat i més innat és per mi. Però tot l'altre és molt, molt fluid. I què caracteritzaria la teva poesia? Abans ens deia el company que fa referències històriques, que parles de llocs emblemàtics de la ciutat, però a nivell més mètric, més de compositiu, què caracteritza? Jo em centro, igual que amb altres disciplines, amb l'emoció i amb les profunditats, amb el sentiment. O sigui, jo faig servir molt vers lliure i, de fet, això permet, aquest vers lliure, que s'apropi més a lo que són cançons, entre cometes. Llavors, sí que he fet algun llibre de poesia de haikus o estructures més diguem-ne, estàndards i tal, però el meu és com un deixar fluir i és tot molt... Terapèutic? Bueno, t'ajuda en certa mesura. O sigui, jo crec que l'artista en certa mesura sí que fa servir l'art com a teràpia, però és bonic que gent aliena a un doncs també la rebi i li pugui arribar. Això és també molt... El Sonírica, com ho heu fet per sonoritzar aquests poemes? Perquè hem escoltat una mica en plan habanera, oi? Aquesta també seria? Són totes... No, aquesta és un estil, diguem, més rumbero, no? Més rumbero. Que és... Tots provenim d'estils diferents, però jo crec que la barreja que fem és una mica eclèctica, però té un toc molt personal, perquè ja portem molts anys. Vam començar el 2000, em sembla que era més o menys. I bueno, amb les aportacions, això ja portem des del juliol de l'any passat, em sembla. Sí, cada poema té un estil diferent, doncs, de música. Sí i no, perquè o sigui, en principi, les idees les hem anat, diguem, donant forma entre el José Luis i jo, i després, amb el Fèlix, doncs, ja hem acabat de perfilar tot, no? I les col·laboracions, doncs, del David, l'Aitor i l'Àlex i el Pep, i entre tots, doncs, ja li estem donant aquesta sonoritat més particular, que és sonírica, però dintre de poemírica, que és amb els seus. El que feu amb el David. Exacte. Escoltem una mica aquesta de Lorca, poemírica. Van acollir a Lorca la primavera, l'estiu, a la tardor i també a l'hivern. Van acollir a Lorca la primavera, l'estiu, a la tardor i també a l'hivern.
van a collir a l'orca a la primavera, a l'estiu, a la tardor i també a l'hivern. Van a collir a l'orca a la primavera, a l'estiu, a la tardor i també a l'hivern. Doncs molt bé. I quants temes són? Quants temes heu sonoritzat? Aproximadament cançons, em sembla que són unes 13 o així. Sí, són 15 temes 13, i després musicalitzats, és a dir, que acompanyem amb ella amb música, que és com vam començar, de fet. De fet, per això, quan ens va donar l'antologia, el que vam fer és posar una música mentre ell recitava. No? Aleshores, a partir d'aquí, clar, al llegir-ho i dius, hola, pues, podríem inclús... Oh, això té una cadència pues, per poder fer una cançó en si mateixa. No? Que després també adaptes, algun trosset i tal, perquè... I aleshores, d'aquest tipus són 13, o sigui, 13, i després són dues, que són les que ell recita pròpiament. Bueno, de fet, hi ha una que ell recita i després i just després jo canto. Vull dir que... Sí, diguem-ne que l'espectacle hi ha poemes que jo recito i ells posen la música darrere, hi ha poemes passats a cançó que ells toquen, el Carlos canta i jo amb alguns toco el baix. Vale. I després també hi ha d'altres músics que quan jo no toco el baix ni recito, hi ha un altre noi que toca el baix i jo pintaré un quadre en directe, quadre expressionista. Això, aviam, explica'ns què passarà el dia 10 de maig en l'escenari dels Amics de les Arts. O sigui, aquestes sorpreses, aquestes coses que hi passaran. Bueno, serà un espectacle distret, recital, musical, llavors, amb aquestes vessants artístiques, doncs pintaré un quadre en directe expressionista de la Masia Freixa i entre els assistents, com cada entrada té un número, doncs el sortejaré. O sigui, clar, jo no estic lògicament tota l'estona recitant, perquè també hi ha cançons, no estic tota l'estona tocant el baix, doncs per suplir aquests espais, doncs faig aquesta altra tasca com a pintor. Llavors, dintre de lo que és un espectacle de fira modernista, que anirem vestits de modernistes de l'època i volem recrear com si fos una saleta modernista, perquè tenim una coneixença, un antiquari que ens deixa... Aleshores serà, bueno, algo distret i variat. I està pensat que sigui un show, un esdeveniment d'hora i mitja, més o menys? Sí, aproximadament. I heu anat fent alguns tastets, no parlo d'assajos, diguéssim, sinó que heu anat fent alguna intervenció en algun lloc? Bueno, jo vaig fent petits recitals i petites coses i tal. Llavors, arriba un moment, també, lògicament, gràcies a ells, que has de fer aquest pas, no? De dir, bueno, jo col·laboro amb altres poetes fent coses i tal, però per què no crear un projecte propi nostre, no? I és el primer any que ho feu per això, a la Fira Modernista, o ja havíeu fet altres coses? No, aquest és el primer any. Si va bé, doncs, bueno, per què no continuar l'any vinent? Clar, també el primer any és arrencar com a projecte, no? I al final, doncs, intentarem que sigui algú distret i que la gent doncs, estigui allà una hora i mitja aproximadament i s'ho passi bé. I això, parlàvem de la il·lusió que et fa a tu també, el fet de que musiquin els teus versos, però vull dir, el moment en què tu escoltes música, és a dir, una cosa és la idea que et pot fer molta il·lusió, però un cop tu escoltes ja música de fons, acompanyant-la, inclús recitant-ho, cantant, no només tu, sinó també el teu cercle més proper, què li sembla? Bueno, aquí hi ha un tema important. O sigui, la música el que fa és que els poemes arribin més. O sigui, el fet de llegir algú de vegades costa, no?, que aquell sentiment acabi d'arribar, t'has de fixar molt bé amb les paraules, amb el sentit. La música el que fa és que aquell escrit entri més dintre de la persona, més fàcil. El que passa que també hi ha el risc de que la música pugui esvair el significat de les lletres. Llavors sí que és important escoltar la música, però no distreure's amb el significat que hi ha a les lletres, perquè són
poemes doncs, molt profuns, molts d'ells. Aleshores, per mi és genial. Clar, jo quan vaig escriure Mariners de Terrassa, que després ha derivat amb Mariners de Terra Endins, o Mariners de Terra Endins amb Mariners de Terrassa, jo no vaig imaginar que escrivia una habanera. I a mi m'han sorprès gratament, perquè hi ha alguns poemes que són aquestes cançons més swing, aquesta rumba, no? Aleshores, és com una autèntica màgia de dir, ostres, jo he fet aquesta tasca d'escriure, però després hi ha una gran tasca de composició i de portar allò doncs, amb un pla musical doncs, que és autèntic brutal, o sigui, és que és espectacular. Són grans músics i compositors, la veritat. I el Sonirica, a part d'aquest projecte amb el David Millan, què feu ara actualment? José Luis? Ara estem abocats totalment a Poemírica. Perquè, clar, és el que t'estic dient, perquè en principi som nosaltres tres, el José Luis, el Fèlix i jo, com a Sonírica. Aleshores, és un tipus de música que amb tres no és el mateix que amb cinc. No? Aleshores, has d'integrar dos membres més per fer un treball que... Déu-n'hi-do. Doncs recordem, 93736 3020, 93736 3021, deixeu de veure el Barça i truqueu per a aquestes entrades fantàstiques que ens regalen per aquest espectacle del Teatre dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals, al carrer Teatre número 2, el 10 de maig a 3:15 de la tarda. Sí. I si la gent es deixa perdre l'oportunitat de guanyar aquestes entrades gratis, si les volen comprar, a on les poden comprar? Bueno, es poden comprar a la secretaria dels Amics de les Arts, carrer Sant Pere 46, primer pis, o directament a nosaltres. O sigui, segurament que, bueno, o al moment, el dia de l'event, segons com vagi de moment va força bé el tema de la venda, diguem-ne, no? Però no descartem obrir compra online, arribat una mica els dies d'abans, per si hi ha gent que ve d'altres parts, o... Clar, també cal dir que coneixem a molta gent, no? I l'aforo són unes 90 i pico 100 persones. Hem venut moltes, però hi ha gent que ens diu bueno, quan arribem allà ja la comprem i tal. Lo millor... Clar, potser arribes allà i no tens l'entrada, no? Podria passar, perquè al final Terrassa és una ciutat doncs, que tenim moltes coneixences, hi ha molta gent propera i també hi ha aquesta expectació, no? De, hòstia, a veure aquests que fan, no? Musicalitzen poemes i tal. I, bueno, en principi és Secretaria dels Amics de les Arts, a nosaltres mateixos, la gent que ens conegui, allà el dia de l'event i ja pensarem si obrim alguna online o no. O sigui, això encara no està per veure. Depèn de com vagi la venda. Doncs, més allà en el Teatre dels Amics de les Arts, que és fantàstic, no? Amb la cúpula... Té una cúpula, és que és un puesto que convida, convida a fer aquest al tipus d'espectacle. modernisme, perquè és un lloc recollidet, no és un aforo tampoc molt gran, hi ha aquesta cúpula, hi ha una sonoritat molt bona, perquè és veritat que té una sonoritat molt xula, i bueno, al final anem a passar l'estona el millor possible, que la gent estigui relaxada i ja està, o sigui, fer cultura a la ciutat i... Ja teniu el vestuari de modernista? Bueno, hi ha idees. Clar, al final vas pensant, hi ha idees. És una altra tasca, recrear l'escenari i tot això, clar, perquè al final, quan tu això ho vols ficar dintre de l'agenda de la Fira Modernista, l'Ajuntament, lògicament, et demana, bueno, i com és l'espectacle? Com serà? Quin una mica trets ho portareu? Perquè si no, no pots entrar dintre del que és un event de la Fira. Aleshores, tot això està pensat i amb aquesta coneixença que té un gran antiquari, doncs ens deixa de tot i intentarem fer alguna cosa visible que la gent li agradi, clar. Doncs 10 de maig a 3:15 de la tarda
aquest Poemírica 1900. Sí, això és perquè, o sigui, l'event és Poemírica, però l'Ajuntament sembla ser que tots aquests events modernistes, no sé exactament, li posa el 1900. Doncs benvingut sigui Quan aquest comença el 1900. modernisme, no? I I és tant. així. Doncs va, 937 36 30 20, 937 36 30 21, podeu trucar fins al final del programa i tindrem 2 entrades dobles per regalar per aquest fantàstic espectacle que serà el 10 de maig. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta nit. Moltes gràcies a vosaltres. I bueno, moltes ganes d'escoltar I tant. Pinta molt bé. aquest espectacle, que pinta molt bé. Doncs